La colla infantil del grup de Diables de l'Espluga va celebrar aquest diumenge el 5è aniversari de l'agrupació. Els elements de cultura popular van desplaçar-se fins a la plaça Montserrat Canals, on van actuar juntament amb els Bitxaires de Terrassa, la colla de Diables de Lleida i el ball de Diables de la Canonja. Els gegants neolítics, els gegants de la Trinitat i el ball de bastons, amb permís del senglar, van ballar a ritme de gralles i timbals sota la mirada de centenars de persones que es van acostar per viure la gran trobada de criatures infernals. El grup de Diables de l'Espluga ja es prepara pel seu 30è aniversari, que se celebrarà l'any que ve. Vam decidir muntar una colla de petits, es va començar amb la idea aquesta, a més de poder transmetre la nostra tradició. Al final hem aconseguit un grup d'uns 30-40 nens cada temporada, molt per damunt del que pensàvem, i a més aquest any ja han viscut les primeres incorporacions de petits que han passat a la gran, que ho viuen molt més del que pot viure una persona que acaba d'entrar, i que al final són persones que són el futur de l'entitat.